Piantane bé. Ja està menys ample. No tardaré molt en pegar el fil. No, pero sí. ¡Oh, tío! ¡Uy! La rama. A Ramon, que va cargable. Espereu que l'home està així. Que no pot eixir de Sant Bracers. S'ha quedat enganxat en Sant Bracers. Hòstia. Net ja, Camilo. Sí, així mos enganxàvem. Menos mal. L'última vegada va passar a peu per així. Això la selva. Hòstia, tio, que no sé si passa... Hòstia, sí que ha passat, tio. Però si les engelagues... Ja m'estranyava. Ja sí, m'estranyava a mi. No, però s'acaba així, Camilo. Ha tapat ahí. Ai, en Déu. No, sí. No havia passat el roto, no? Per així, no? Hòstia, tu l'has cagat en tots els puestos. Hòstia, no n'hi ha auia, tio. Hòstia, no pot ser això. Conforme està tot de banyat, que no n'hi ha cap, pues jo comptava amb l'auia. Ja gravarem alguna cosa. El roto o algú ja tiene
Va, passeu! Passeu, passeu! Tenc algo enganxat a la roda, però baix també es pot anar, però... No pareu! No pareu! Pareu, no pareu. Era per dalt, era per on anar al Camilo. Aquí també, aquí pots anar. Ja, ara m'hauran clavat ja dins de la gamba. Per l'esquerra, vés a l'esquerra, Ramon. Venía a baixar un dia... Así me viene a baixar por No, todo. está ahí, está ahí. Es que voy... Pero no te pujant per aquí. Claro! Jo no sé, no te recordes, tio? Si te l'han fet moltes vegades. Pero no pujant per aquí. No, anem per així. No, en el pericio, a pujar al final tenían dos pujados. Si tienes que operar antes, tenían una mega empinada. Realment esta sendeta, des de la casa s'acaba, si no pares la fas en mitja hora. Camilo! Camilo, espera, sí! Oh, i a mi no em sona així. Per així no em sona a mi, Camilo. No serà per allà? Hòstia! Hòstia! Ai, la rama, tio! Vale, hem tingut que pujar per així, Saps què fa, nen? Hòstia, quina calor! Era per allà, per suar, està bé també. Ai! Està bé. Era per així, Vicent. Sí. Per així, Paco. Tira-li! Ja està. Hòstia, com derrapada la nota. Mira com derrapa, tu. Me caga en l'hosto, che. Tras una dura jornada. Pero este camino... Hòstia!
Venga ahí, vamos allá. Tírale. Che. Adiós. Un pèl que m'ha faltat. Hòstia. Ahí has tingut que tirar forces ahí, eh? No, ahí. No, anava una mica bé. Li ha eixit el cagalló. Així del cagalló fora. Mira, com derrapa, tu com derrapa. Va. Tírale, turbo. Era Gary Gable, era, che. Trenca la pedra, tio. Me caga la mar, guapa. Tira això, tu. Tens que portar cadència. Tens que portar prou de cadència. Venga, ja està. Era güey l'home. Va, que me s'acaba la bateria. Que di cadència. Cuidao ahí. Ara. Se'n torna darrere, el Jan? No, sí, se'n va. Sí senyor. Venen tots, Gotó. Venen tots. Qui és el que va darrere mi? Ah, val. No, el xafer esta l'ha fet allà diverses vegades. Està bé, que es pot abaixar bé, vale?
Carro! Ay, madre. Cuidado, así roto. Ay, ay, ay. Sabía que sí. Tenían que parar. Sí. Sí, sí. No me recorre. Sí. Com va quedar? Hòstia, tio. Que es pega la volta així, no? Rup. Vas a empinar la roda amb el turbo, Ara ja, de parat, està mal l'assumpte. Torna a baixar, Paco. Get away, Paco. Get away. Hey! Caguen, Déu, ja la tenia dalt, sí. Ah, pues, no sé quina vols dir, després passa... Hòstia! Me cago en la puta! Jo, l'ha vist jo. Passa tu davant a veure quina vols dir. Sí, està mal, Passa. És que no sé, si està molt pa cavalls, molt mala, no ho sé. Jo. Va pa cavalls, no? Sí, a la dreta. No bona baixar, Sí, home, va. No fieu. No la baixeu endavant. Mare meua, tio, espera que estic mirant-te.
Home, està mala, però quan tens escapatòria, no. No. Jo he hagut un moment que m'ha desviat per cair. Oye, ja és que venien, ja no venen? S'ha anat, millor. Com veus que n'hi ha escapatòria, No, és que no n'hi ha cudols ja? Ho han llevat. Ho han llevat, tu? Hòstia, per mala faena, no? Ho han llevat, això. Mira tu, és tot pla. No, l'autopista. Ah, que en Déu, això. Sí, la xerra. Ho han aplanat tot, això. Al barranc de l'infern. Mira, si no veus que ho han aplanat tot, no n'hi ha pedres ja. Mira, che. Mira, che. Mare meua, tio. Ah, que heu fet una autopista per ací. Està tot pla, mira, no veus que tot pla? On vindrà l'altre dia a llevar les pedres? En llevar les pedres ja no veus que és tot arena? No són este, Ai. Veu que de l'au ja s'ha quedat així, l'arena esta. Et ve? Sí. El turbo no es compra. Anant el turbo? Hòstia, tio. Ai, tio. Me se'n va de les mans esta també el cavall. Arreburro la pomera. Hòstia, que mal s'ha quedat això també, tio. Va, Camilo, va! Sé que està això obrat, tira! Hòstia! Així està més mal, Habituat. ¡Ay! No me siento las piernas.
Hòstia. Hòstia. Agarrar la línia bona, Si el claves dins de... Si el claves dins del bicho ese no hinces. Me caguen de... Ahí fia por que patinava. Mira, tu. Això no és una bicicleta, és un tractor. Me caguen de tracció. No, el moment mal estava darrere. El moment mal estava darrere. Hòstia, Camilo 2, tu. Ramon! Ja ha pujat 2 vegades Camilo, com pot ser això? No, ara sí. Altra vegada vas caure dins. Sí. És que la roda darrere va caure antes. Ara la baixoreta em tiraré jo, em pararé jo i els gravaré ells. Aquesta baixoreta que n'hi ha, que si no no eixirà no, per gravar-vos. Si no... Ahí t'enganxes en el pedal i l'arrel i la feina es teu veuràs. Apagaré i baix, no està la baixoreta, sí? Esta de sí, no? Bueno, ara no puc parar, hòstia! Bueno, ja veurem, sí, més avant, va. Em puc parar. Tira-li! Espectacular. Tira-li! Hòstia, tu! Acabo de fer esta senda, me caga la mare que ho ha parit tot. Jo això ho he dit moltes vegades. Ai, la mona pot estar així, que ho han vist en Brussel·les. I dic, em va empacallar, em va empacallar. Gràcies. Bon nevat.
Escudellema. No, voy a partir. Home, Lo ven todos los días. Està fet al forn, està fet al forn. Can, tu menja d'això. Tu menja d'això. Mira. La número 1 i la número 2. Mira ahí, dos. Cara de gos. Ya puede susurrar. No sé si s'haurà gravat.